En aquestes jornades ja heu sentit molt parlar sobre la importància del periodisme i del periodisme internacional com a funció social, i també heu sentit parlar de la importància d'un món en pau, òbviament, i de la manera de resoldre les diferències d'una forma pacífica o consensuada. Coses que semblen evidents, però que en aquests temps tan foscos, en aquests temps de motosierres, en referència a Elon Musk, en aquests temps de motosierres, les paraules com pau, negociació, diàleg, enteniment semblen ja quimeres, no? Jo us voldria parlar de les meves vivències personals, de per què faig el que faig i la importància que té per mi el periodisme de crisis humanitàries i conflictes bèl·lics. Jo soc d'una generació que va néixer fa 60 anys, una generació que va veure entrar a casa la televisió. La majoria dels presents ja van néixer amb la televisió a casa. Per mi va ser un objecte que va irrompre a la meva vida. Recordo el dia que el meu pare va portar la televisió, la van encendre, i el primer que vaig veure van ser els Picapiedra, i aquella nit que vaig veure el primer telediario. I aquella nit vaig veure les primeres notícies d'Internacional. Recordo una persona, González Merri, de Televisió Espanyola, que era corresponsal de guerra. Recordo que estava fent un stand-up amb un casc, una armilla i un micròfon a la guerra del Sinaí, Egipte-Israel. Encara estem parlant de moltes guerres del Sinaí en les quals estan implicades Israel. Vas veure aquella imatge d'aquell senyor amb el micròfon, amb els tancs darrere passant. Em va fascinar, aquesta fascinació del nen petit. Així que a partir d'aquell moment, quan la gent em preguntava què volia ser de gran, deia que periodista i de televisió i de conflictes armats i crisis humanitàries. I des d'aleshores tot l'esforç que he fet en la meva vida ha estat dirigint-me cap a això, cap a fer i complir aquell somni infantil. Puc dir que he complert aquest somni infantil? Sí, i per mi ha estat un privilegi. Al principi només era una qüestió de fascinació del nen, una qüestió èpica, i és en créixer, en arribar a la facultat i estudiar periodisme i començar a exercir la professió que omples de contingut aquella fascinació superficial que té un nen. Vas començar a veure el que aquests dies s'han parlat, del compromís social. Tot periodisme és compromís, però segurament en el periodisme internacional, i més en concret en aquest tipus de conflictes i crisis humanitàries, el compromís és elevat a l'enèsima potència, no? Per un motiu, perquè molt sovint estem denunciant crims contra la humanitat. És a dir, que les nostres cròniques són també testimoni i prova de càrrec, no? I també és més compromès perquè també la persona els periodistes, els operadors d'imatge, tota la gent que s'arrisca a anar a un lloc en conflicte per a informar, també assumeix una càrrega personal, un risc personal i un risc de salut. I això s'ha de tenir en compte. Quan vas començar a fer aquests tipus de periodisme, encara estava en aquella fase fascinadora, i quan vas començar a fer les meves primeres cròniques, l'únic que m'importava era el prestigi social. No havia oblidat el del compromís, però m'importava molt el prestigi, quedar bé amb els jefes i fer les coses ben fetes, poder consolidar-me com a periodista internacional. Així que quan anava als conflictes, al principi tot era una irrealitat, perquè tot conflicte és una irrealitat. No estem acostumats a viure en un escenari de conflicte, però quan comences de zero, és tan irreal el conflicte, les guerres, moltes de les quals estan molt a prop de casa nostra, com per exemple a Ucraïna. Agafes un avió i en 3 hores estàs en una guerra. Així que no era conscient de tot el que havia al meu voltant. Va ser amb els anys i madurar que em va ser conscient de que aquelles persones que van fugint de casa seva podria ser jo, que aquell nen sense pare podria ser un dels meus fills. Comences a créixer, comença a donar-se compte de la realitat de les coses, no? Les meves primeres cròniques són molt diferents a les últimes que vaig fer, molt diferent. Per això que
aquí s'ha parlat molt de les motivacions de caire social, no? De compromís social, però també hi ha les coses personals, que és el que se m'ha demanat, i us explico les coses que jo trobo que a nivell personal per mi van ser molt importants. Anar a un conflicte armat a nivell personal és tenir una entrada a un món creat pel diable i no per Déu, i és una gran sort tenir aquesta possibilitat d'observar que la maldat existeix, que no és res teòric sinó que existeix, i és, per mi a nivell personal ha estat una enorme font d'informació sobre mi mateix. Gràcies a això he sabut tot el valent que soc i tot el covard que soc, tot el generós que soc i tot el cobdiciós que puc arribar a ser també. És a dir, que les guerres i els conflictes no deixen de ser una font d'informació sobre un mateix, no? Així que per mi això ha estat molt valorat, i m'ha ajudat moltíssim també a apreciar moltes coses que donava per sentades. Ja portem 2 generacions aquí a Catalunya que no han conegut una guerra. Quan tornes d'un conflicte armat, les coses les veus diferents. Jo recordo que quan tornava d'un conflicte a casa veient que estava insuportable, molt insuportable, i és normal, perquè moltes vegades deixes un conflicte a mitges i te'n tornes cap a casa, i quan tornes cap a casa veus que aquí les coses continuen igual, la gent pendent d'una sèrie de Netflix, de que si la Barça guanya o no guanya, en fi, coses que a mi em semblaven minúcies, i no podia suportar que a casa meva la gent estigués preocupada perquè el cotxe no funciona, se m'ha trencat la rentadora, quan a 2 o 3 hores d'aquí estan violant a persones, estan destruint ciutats, estan destruint, i la gent per tonteries preocupada. Costa molt de temps en veure que la vida continua aquí mentre tu estàs cap allà. Aquí el complicat és saber estar-ne aquí i saber estar allà. És també amb el temps que aprens a entendre que mentre tu estàs allà molt concentrat en el que és la guerra, aquí la vida ha continuat. Així que per això per mi ha estat una enorme font de notícies. També he perdut moltes coses també a nivell personal, però no es tracta de parlar de les coses que he perdut, no? Sinó que es tracta d'entendre el món, i per desgràcia no l'entens fins que no pots experimentar. En fi, si aquí algú a la sala està interessat en ser periodista, que les meves paraules no el desanimi, tot el contrari, és una gran sort. He perdut moltes coses, però també n'he tret moltíssimes. En el balanç de vida no m'atreveixo a fer el balanç, però no em penedeixo d'haver triat allò que vaig triar quan era petit, aquell dia que va entrar la tele a casa meva. Moltes gràcies.